Hola de nou. Avui tenim una gran notícia, perquè sabem com podem ajudar els nens i les nenes de l'Aio. Recordeu que vam dir que l'Aio és difícil conrear fruites i verdures, perquè fa molt de fred. Això fa que molts nens no mengin prou aliments amb vitamines i ferro, i per això alguns tenen anèmia. L'anèmia passa quan al cos li falta ferro i és molt important per tenir energia i estar sans. Quan algú té anèmia està molt cansat, li costa concentrar-se i està molt malalt. Però tenim una solució. Amb el nostre projecte solidari ajudarem a construir un hivernacle. Així podran conrear espinacs, bledes i altres aliments amb ferro, que els ajudaran a estar més forts i sans. Però què és un hivernacle? Ho descobrirem al pròxim Telenotícies. Continuarà!